Poseidó és el déu dels oceans a la mitologia grega. És el fill de Cronos i de Rea, i és el germà gran i el germà petit de Zeus. Carles IX, nascut el 4 d'octubre de 1550, va ser rei de Suècia des del 1604 fins a la seva mort el 30 d'octubre de 1611. Era el fill menor del rei Gustav I, rei de Suècia i Polònia, i la seva segona esposa, Margaret Leijonhufvud. Carles IX va accedir al tron per la defensa de la causa protestant de les guerres de religió entre sectes competidores del cristianisme. En poc més d'una dècada, aquestes disputes van explotar com la Guerra dels 30 anys. Gustav II Adolf va ser rei de Suècia des de 1611 fins a 1632. Se'l reconeix a causa de l'expansió que va aconseguir del territori suec i per l'empoderament que això va comportar. Gràcies a Gustav, Suècia va consolidar la seva posició a nivell internacional com a una potència mundial. Això vol dir que es va convertir en un estat sobirà amb el poder d'imposar la seva influència a escala mundial. A més, se'l considera un dels millors comandants militars de tota la història. A Göteborg, com també a Estocolm i a Helsingborg, hi ha places amb el seu nom com a commemoració. També hi trobem una estàtua de la seva persona enmig de la gran plaça al seu nom. Es va construir a partir de la llegenda de la fundació de la ciutat de Göteborg, en què el rei va pujar a la muntanya Stora Otterhalland i va assenyalar els camps de Gullbergs, tot dient: «La ciutat haurà d'estar aquí». Així doncs, la postura de l'estàtua i el seu dit punxegut venen a partir d'aquesta creença. Alfred Bernhard Nobel fou un químic i enginyer suec inventor de la dinamita, nascut el 1833 en una família d'enginyers. Nobel també va tenir inquietuds filosòfiques i humanístiques i va deixar establert en el seu testament que els interessos de la seva fortuna eren destinats a concedir uns premis per a persones que havien destacat en diversos camps. Els famosos Premis Nobel es concedeixen des de 1901. Finalment va morir el 1896 per un infart de cor. Victor Hasselblad va inventar la càmera fotogràfica. Va néixer a Göteborg el 8 de març de 1906 i va morir a la mateixa ciutat el 5 d'agost de 1978. Les seves càmeres foren emprades per la NASA per fotografiar la Lluna per primera vegada. Des del 1980 s'atorga anualment el Premi Hasselblad, que es considera el Nobel de la fotografia. Astrid Lindgren fou una escriptora sueca nascuda al 1907. Va ser una de les autores de literatura infantil de més èxit del seu temps i donà nom a un dels guardons més importants d'aquest tipus de literatura. Va crear, entre d'altres, el personatge de Pippi Langström, que s'ha portat al cinema i ha esdevingut una figura de la cultura popular. Finalment, va morir el 28 de gener del 2002. Theodor Ingvar Kamprad, nascut el 30 de març de 1926 i mort el 27 de gener de 2018, va ser un empresari suec. Durant la seva joventut es va dedicar a vendre llumins i, més tard, decoracions de Nadal. Finalment, va fundar una empresa anomenada IKEA, dedicada a la fabricació i venda minorista de mobles, objectes per les llars i altres objectes de decoració. A principis dels anys 70, 4 suecs, Annie Fried, Agneta, Björn i Benny, van formar el grup ABBA, com a resultat de les 4 inicials dels seus noms. L'any 1974 van guanyar el Festival de Música Eurovision amb la cançó Waterloo. Com a conseqüència, van saltar a la fama i tots els seus discs van passar a ser dels més venuts arreu d'Europa. La seva música ha estat interpretada per diversos artistes reconeguts i també ha estat la base del musical Mamma Mia. L'agrupació musical és una de les majors representants de la música pop del país. Tim Bergling, més conegut pel nom artístic de Avicii, nascut el 8 de setembre de 1989, fou un punxadiscos i productor musical que va arribar a ser considerat un dels millors de tot el món. Va treure èxits com Levels, Hey Brother, Wake Me Up, entre d'altres, fins que el dia 29 de març de 2016 anuncià la seva retirada dels escenaris per problemes físics i necessitat de viure els altres aspectes de la seva vida personal. El 20 d'abril de 2018 el van trobar mort a Mascat, Oman, a l'edat de 28 anys. Segons un comunicat de la família, el jove es va treure la vida en busca de la pau.